Les Terrassa Reds van perdre diumenge l'últim partit de la Lliga Nacional de Futbol Americà abans d'afrontar la final pel títol contra les Barberà Rookies. Va ser al Municipal de Can Boada davant l'Hospitalet Pioneers per 12-31. El conjunt agarenc no va fer una bona actuació en un partit intranscendent i que va servir per fer moltes rotacions pensant ja en la final. Nadia Beshi va obrir el marcador en el primer període, però la resposta de les Reds va ser immediata i un touchdown de Jessica López va equilibrar de nou el partit. La igualtat es va mantenir fins al segon parcial, quan dues noves marques de les visitants van ampliar l'avantatge fins al 6-18. Isabel Lara va reduir les diferències abans del descans, al qual es va arribar amb un tanteig de 12-18. A la represa, però, les Pioneers van continuar portant el control del partit, demostrant la trajectòria ascendent que han dut al llarg de la segona meitat del campionat. Ana Belén Díaz i un tercer touchdown de Nadia Becci va certificar el triomf de l'equip de l'Hospitalet. Toca ja en preparar la gran final pel títol de Lliga que tindrà lloc al cap de setmana del 20 i 21 de maig. Les Reds no surten com a favorites davant les Rookies, que no coneixen encara la derrota aquesta temporada, però les agarenques no renuncien a res.